Em dic Rosa, tinc 51 anys i porto 22 anys a l'escorta. Doncs la meva funció és la de protegir a VIPs, normalment són càrrecs polítics i actualment estic assignada amb un VIP determinat, amb un conseller. Em vaig decidir per aquesta feina perquè estava a l'àrea penitenciària i van sortir unes places per a aquesta àrea que em van cridar l'atenció. La meva principal motivació és la de protegir i vigilar a una personalitat. El meu millor dia no ha estat un sol, són molts, però possiblement ara el més recent vam anar amb un grup de polítics i anàvem en una manifestació on realment allò estava una miqueta caldejada i quan veus que la cosa surt bé, doncs això em motiva molt. L'evolució de la dona en els últims anys ha donat un gran pas i ha sumat i, a més, ha estat una evolució quantitativa.